Quan vingueu al Museu d'Arenys, jo us recomano venir a veure l'estatueta de Sant Roc, feta a mitjans del segle XVIII, i l'almorratxa del segle XX, per tant és una almorratxa de les antigues. Penso que són dos elements molt importants tant per mi com per tots els arenyencs, que són molt significatius d'una de les nostres festes preferides, que és la festa de Sant Roc, que se celebra cada 16 d'agost des de fa ja pràcticament 450 anys. La festa de Sant Roc, l'almorratxa, que és un element molt important per la nostra festa i per altres festes que se celebren a altres llocs de Catalunya, en altres llocs com seria Lloret de Mar, per exemple, la trenquen, aquí no la trenquem, sinó que en fem un altre ús. L'almorratxa la duen els massips i les massipes, que són joves a partir de 16 anys i, segons diu la tradició, fins que es casin o tinguin una parella, que es dediquen a anar ruixant a la gent pel poble per beneir a la gent. El que ruixen és aigua beneïda, es diu, però ara actualment és aigua amb colònia. L'almorratxa va envoltada d'alfàbrega, que és una planta aromàtica i també típica d'aquesta temporada, diguem, de la temporada d'estiu. Els massips i les massipes, que són aquests joves, es dediquen a anar ruixant a la gent. I per què ho fan, això? En teoria, ruixen a la gent per poder-los curar, diguem-ne, o fer que no agafin cap malaltia durant tot l'any. I tot això al final ens ve per Sant Roc, que al final és l'element principal, diguem-ne, de la festa, que és el patró de la festa. Sant Roc, que va ser un peregrí occità, que es dedicava a anar a curar a gent malalta, sobretot crec que va anar per Itàlia. Doncs Sant Roc això, es dedicava a curar gent, que al final ell va acabar agafant una malaltia i es diu que es va allunyar de la població i, com veiem en aquesta peça, hi podem observar un gos que també, com es diu, aquest gos l'acompanyava i és el que anava a buscar-li el menjar i per això està representat amb un tros de pa. I també en aquesta escultura, diguem-ne, es pot veure un bailat així aixecant-li la faldilla, diguem-ne, la sotana, perquè es vegi clarament la nafra, diguem-ne, de la malaltia que tenia. La festa de Sant Roc, declarada l'any passat, 2021, Festa Patrimonial d'Interès Nacional, és un honor, diguem-ne, per tot Arenys i per tota la gent que ha participat d'aquesta festa, ja sigui ara que tinguin 10 anys i facin de massipets i massipetes, o gent que ja porti d'altres segles, o gent gran que encara hi continua col·laborant, ja que és una demostració d'una festa que porta segles i segles treballant-se en el poble i que ha perdurat i esperem que perdurarà per molts anys més, i també és un reconeixement que molt poques festes de Catalunya poden optar. Per tant, ja ho sabeu, apunteu al calendari el 16 d'agost per venir a gaudir de la festa, a ser ruixats i beneïts, i també aprofiteu sobretot a venir al Museu d'Arenys de Mar per venir a observar aquestes magnífiques peces que al final són una viva representació del que seria una festa de les moltes que tenim aquí a Arenys de Mar, però de les més especials.